Moció del Partit Socialista de rebuig al nou copagament per a fàrmacs que es dispensen a l'hospital de forma ambulatòria. Aquesta moció crec que està consensuada entre els dos partits i té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Bé, com ha dit l'alcalde, proposta de resolució del grup municipal socialista per a rebutjar el nou copagament per a fàrmacs que es dispensen als hospitals de forma ambulatòria. Des de l'any 2012, amb el Reial Decret Llei 712 de 20 d'abril de mesures urgents per a garantir la sostenibilitat del Sistema Nacional de Salut i millorar la qualitat i seguretat de les seues prestacions, molts han estat els passos donats per l'administració en contra dels drets dels i de les pacients, alguns singularment greus. En aquest mateix sentit de retallades de drets, el passat 9 de setembre es publicava en el Bolletí Oficial de l'Estat la resolució de 10 de setembre del 2013 de la Direcció General de la Cartera Bàsica de Serveis del Sistema Nacional de Salut i Farmàcia, per la qual es procedeix a modificar les condicions de finançament de medicaments inclosos en la prestació farmacèutica del Sistema Nacional de Salut, mitjançant l'assignació de l'aportació de les persones usuàries. En el desenvolupament del Reial Decret Llei 2812 de 30 de novembre de mesures de consolidació i garantia del sistema de la seguretat social. En aquesta publicació, sense notificació o informació prèvia del Ministeri de Sanitat, Assumptes Socials i Igualtat, el govern evitava la seva publicitat, tractant d'evitar també la reacció adversa dels i dels professionals de la sanitat i dels i de les pacients afectats i afectades i les seues famílies, presentant-ho així com un fet consumat. No obstant això, la injustícia i la crueltat d'aquestes mesures s'agreuja com a conseqüència de ser pacients amb malalties cròniques, amb càncer, leucèmia, hepatitis C, insuficiències respiratòries o necessitats d'oxigen domiciliari, entre unes altres. S'uneix això ja a la difícil situació personal derivada de la gravetat de les seues dolències. Davant d'aquesta circumstància, moltes han estat les associacions i els col·lectius de pacients, professionals sanitaris i consumidors que han elevat la seva proposta a l'administració. D'igual manera ho han fet algunes comunitats autònomes, com ara Andalusia, Astúries, País Basc, Castella i Lleó, que han mostrat la seva desconformitat davant d'una mesura tan ineficaç com injusta. Per tot això, el grup municipal socialista presenta per a la seva consideració i aprovació pel ple els següents acords. En primer lloc, rebutjar el nou copagament per als fàrmacs que es disposen als hospitals de manera ambulatòria. En segon lloc, plantejar al Consell de la Generalitat que inste al Ministeri de Sanitat, Assumptes Socials i Igualtat a derogar de forma immediata la resolució 10 de setembre del 2013, per la qual s'introdueix aquest nou copagament dels medicaments inclosos en la prestació farmacèutica del Sistema Nacional de Salut. I tercer i últim, que en qualsevol cas el Consell, igual que han anunciat altres governs autonòmics, anuncia públicament que la citada resolució no es farà efectiva al territori de la Comunitat Valenciana i que, per tant, els ciutadans i les ciutadanes afectats i afectades no hauran de realitzar cap tipus de pagament per subministrament de fàrmacs als nostres hospitals. Bueno, bloc compromís, Cris. Voleu dir alguna cosa? Bé, el nostre posicionament en aquest punt és clar. Estem radicalment a favor de la sanitat pública, que ja paguem amb els nostres impostos, i estem en contra d'un doble pagament, en aquest cas pel copagament dels fàrmacs als centres hospitalaris. El model sanitari que des del govern de l'Estat, del Partit Popular, se vol imposar tendeix clarament cap a la privatització, cap a una sanitat de primera per a qui puga pagar-la i una sanitat de segona per a qui tinga dificultats econòmiques. El model de privatització l'estem experimentant així amb els hospitals de la Ribera i de Manises i amb els servicis ara de les ressonàncies. I d'una manera més bèstia s'està produint a la Comunitat de Madrid amb l'intent de privatització generalitzada que està generant moltíssima contestació ciutadana. Bé, això no ho diem només nosaltres.
no ho diem només nosaltres, ho diuen veus autoritzades i de prestigi, com recentment ha fet la doctora Anna Lluc, que la seva conferència de la setmana passada fou molt clara i explícita, amb exemples molt concrets sobre el que pot suposar el canvi de model que s'està volent implantar. Anem a veure, la mala gestió i el malbaratament dels diners públics pels diversos governs i així a la Comunitat Valenciana pel govern de la Generalitat no l'hem de pagar els valencians i les valencianes amb una sanitat pública més cara i de pitjor qualitat. No és la regla, no és ISA, l'equació no és ISA. La sanitat s'ha de buscar un model de gestió i un model d'optimització de recursos, però no justificar-se en una situació de crisi econòmica per a precisament desfer el que és el sistema públic de sanitat i el que s'està potenciant clarament és la privatització. Per tant, jo crec que mocions en aquest sentit davant d'iniciatives que puguen anar en contra de tenir una sanitat en condicions per a tots, crec que és important que vinguin al ple i és important que l'Ajuntament de Meliana es pronunciï. Partit Popular. Vosotros anem a votar a favor, però sí que m'agradaria dir algo. Dona, Susana, si me permitixes, tampoc és tan alarmista. Jo te vaig a donar uns datos que, mira, con carácter general, el porcentaje de aportación del usuario seguirá el siguiente esquema. Un 60% dels usuaris pagaran en arreglo, diguem, dels beneficis o de la seva renta que siga igual o superior a 100.000 euros. El que naturalment cobra més de 100.000 euros pagarà un percentatge del 60%, no? Els que, diguem, un 50% de les persones que tinguen la condició de la seguretat actiu i siguin beneficiaris d'una renta que siga igual o superior a 18.000 euros e inferior naturalment a 100.000 euros, consignar en la casilla base liquidable general y del ahorro de la declaració de l'impost de la renta de les persones físiques pagaran un 50%. Un 40% pagaran totes aquelles persones que tinguen la condició de seguretat actiu i siguin beneficiats i no s'encontren incluïts dins de l'apartat A o B que han dit anterior. I pagaran un 10% les persones que ostenten la condició d'assegurat com a pensionistes de la Seguretat Social i els seus beneficiaris com a excepció de les persones incluïdes en l'apartat B. Però també és cert, o sigui que m'agrada perquè no, tampoc convé alarmar a la gent, no? Estaran exents de pagar, d'aportar als usuaris i als seus beneficiaris que perteneixen a les següents categories. Estaran exents totalment. Els afectats en el síndrome tóxico y personas con discapacidad en los supuestos contemplados en su normativa específica. Las personas perceptoras de rentas de integración social, o sigui que totes aquestes persones que cobren, diguem, ajuda de 400 o per ahí euros, no. Persones perceptores de pensionistas no contributivas, no pagaran res tampoc. Parados que han perdido el derecho a percibir el subsidio de desempleo en tanto subsista su situación, tampoc pagaran absolutament res. I les persones en tractament derivats d'accidents de treball i enfermetat professional tampoc van a pagar res. Ja dic que nosaltres votarem a favor, però també simplement vull fer aquesta xicoteta matisació per a que no condisca el caos, no? O sigui, sí que és cert i coincidís que el senyor Riera que estem pagant una seguretat social doble, és cert, no? Però també és ben cert que la situació econòmica és la que és i jo veig molt justament que les rentes, diguem, majors tinguin un percentatge, diguem, pagat més alt, no? Però que n'hi ha un gran número de ciutadans i ciutadanes
que estan exempts i no van a pagar res. I bueno, i consta que nosaltres anem a votar a favor de la seva moció. Algo més? Bloc, compromís, res? Passem a la votació. Partit Socialista? Bloc, compromís? Partit Popular? A favor. Pues queda aprovat.